un punt lila és l'estructura base en molt sentit. Li podem dir punt lila, li podem dir comissió feminista, comissió d'igualtat, vull dir, pot tenir el nom que sigui, però al final aquest és un organisme que el que fa és concentrar no només el desplegament, en molts casos, d'accions concretes, però sobretot és el punt que recull diferents situacions que hi poden haver de violència. Llavors, saber que tu tens algú a qui et pots adreçar, que li pots explicar de forma anònima o no anònima, això depèn de cada entitat com ho vol organitzar, però que pots explicar que t'ha succeït una cosa, que potser no creus que és molt greu, però que creus que és important que algú ho sàpiga. I llavors, quan parles amb algú, te n'adones que realment sí que és greu o que no ets la primera persona que li passa. Això et dona una sensació de seguretat i de confiança en l'entitat molt forta. Però clar, és molt important que el punt lila o la comissió feminista o d'igualtat tingui el suport de la junta concreta, sobretot de la seva entitat, i també, evidentment, si una comissió sap que l'agrupació està fent tot un pla transversal, home, això també et dona molta confiança. Llavors, jo et diria que és central, i sobretot en la meva experiència ha sigut molt, molt, molt important que existeixi no només la comissió, sinó que tinguis el suport també de la Junta per poder aplicar després, si calen, perquè moltes vegades no calen, mesures cautelars o de prevenció.